Para mí ser fallera es un estilo de vida y este año puedo disfrutar de las fallas desde otra perspectiva, como es la Corte de Honor de la Fallera Mayor de Valencia. Dos elementos fundamentales de la nuestra festa son la música y la pólvora, part essencial per a les falles. La presentació és un acte molt emotiu i molt especial per a les falleres major infantils, perquè imposem la banda a totes les falleres de la comissió. Una de les activitats que més m'agraden de les falles és el concurs de prevacs que organitza Junta Central Fallera. Vore la Mare de Déu plena de flors, és un sentiment meravellós. Els artistes fallers fan les falles, que són els monuments més representatius de la nostra festa i són populars a tot el món. Les falles són més que una festa, són tradicions, són sentiments i emocions a flor de pell. Fem moltes activitats de falles. Per exemple, durant tota la setmana els xiquets del col·le fan ninots per al fall del col·le. El 14 de març fem una xocolata per a tots els alumnes de primària i infantil. I en l'últim moment fem una globota espectacular i la crema.